Bona tarda a tothom, senyora presidenta, senyors diputats. Gràcies per convidar-me a la Comissió d'Agricultura. I bé, si no recordo malament, és la tercera vegada que assistim aquí a aquesta comissió i doncs venim per informar-vos tant de la situació del sector de l'agricultura ecològica a Catalunya com de les activitats que portem a terme al CCPAE. 30 minuts? Hem preparat una presentació que parlarem una mica de l'agricultura ecològica, del Consell, que és el que fem, l'estat del sector de l'agricultura ecològica a Catalunya, a Espanya i també a tot el món. I després, al final, unes peticions, reptes de futur, que és una mica els deures que us encomanem, per si es pot fer, doncs es pugui fer el màxim possible. Comencem, doncs, l'agricultura ecològica. Va bé recordar una mica la definició d'agricultura ecològica, un conjunt de tècniques que permeten preservar el medi ambient, mantenir o augmentar la fertilitat del sòl i produir aliments amb totes les seves propietats naturals. Aquests 3 punts que acabo de dir molt de pressa jo crec que són bàsics i fonamentals, que seria preservar el medi ambient. Estem davant del canvi climàtic, estem davant d'un augment de la població mundial. Tot això són reptes que fa que el nostre entorn canviï molt de pressa i hem de pensar que esperem que els nostres fills i els nostres nets continuen en aquest planeta i puguin viure igual o millor que nosaltres. Per tant, els hem de deixar el planeta igual o millor del que està ara. El segon punt, mantenir o augmentar la fertilitat del sòl. Veiem cada dia terres que es desertitzen, ens alerten els científics que cada vegada hi ha menys terres disponibles per cultivar. Per tant, l'agricultura ecològica entenem que és una resposta clara per continuar fent agricultura en aquest planeta durant molts anys. I el tercer, els aliments. Els aliments, ja sabem, ja ho diuen molts metges, que els aliments són la via per conservar la salut i la millor via per conservar la salut i per mantenir-la. Per tant, produir aliments sans és fonamental a llarg termini. Els principis de l'agricultura ecològica els resumiré molt de pressa, ja ho hem comentat: preservar la fertilitat natural de la terra, preservar la diversitat biològica. Cada vegada ens trobem que es perden varietats, es perden varietats autòctones de zones on s'està estenent varietats només més productives, però en canvi les adaptades a les zones, que són molt importants en agricultura ecològica, s'estan perdent. Reduir l'acumulació de contaminacions ambientals. Bé, ens trobem a Catalunya, per desgràcia, com sabeu, per exemple, les aigües subterrànies, la majoria de llocs estan contaminades per nitrats, o les aigües dels nostres rius estan contaminades amb pesticides. Per tant, també l'agricultura ecològica és un garant per evitar totes aquestes contaminacions. No utilitza organismes modificats genèticament. Fa una gestió responsable dels recursos, del sòl, de l'aigua, de l'energia, cada vegada més important. Una explotació agrària utilitza molt menys inputs de fora que una explotació convencional. Garantir el benestar animal. Fa poc va haver un canvi de normativa amb el que és la ramaderia convencional. La ramaderia ecològica podríem dir que és una ramaderia extensiva, lligada a la terra, on els animals han de poder sortir a l'exterior perquè els hi toqui el sol, almenys per això, i puguin pasturar. Doncs creiem també que l'agricultura ecològica és la resposta per a aquesta ramaderia del futur, del present i del futur. Un altre punt important, conservar el patrimoni agrari i de paisatge. L'agricultura ecològica es basa sobretot en la rotació de cultius. Una explotació ha de tindre una gamma variada de cultius amb marges, amb llocs perquè es puguin refugiar els auxiliars, els que ens ajuden a combatre les plagues, i per tant això ajuda a conservar el patrimoni agrari i de paisatge.
I pel que fa a l'elaboració d'aliments, doncs restringeix molt l'ús d'additius alimentaris. Per què es fa necessària la certificació? Perquè es fa necessària la tasca del CCPAE, que és bàsicament el que fem. Doncs perquè una cadena alimentària, com sabeu, pot ser molt curta o pot ser molt llarga. Doncs durant tot aquest procés, al Consell verifiquem que es compleix el Reglament Europeu d'Agricultura Ecològica des del productor fins al punt de venda. La normativa d'agricultura ecològica està basada en el Reglament 834 de l'any 2007. El primer va entrar en vigor l'any 91, per tant ja portem 26 anys de reglament d'agricultura ecològica. És l'únic tipus d'agricultura regulat a nivell europeu, l'únic, i desenvolupat pel Reglament 889 i pel Reglament 1235. Per tant, tinguem en compte que l'agricultura ecològica està regulada per aquests reglaments europeus, és igual a tots els països de la Unió Europea i, com deia abans, és l'únic tipus d'agricultura regulada en tots els seus aspectes: agricultura, ramaderia i elaboració d'aliments. A casa nostra, aquí a Catalunya, tenim, per una banda, a part dels reglaments europeus, el quadern de normes tècniques, recentment modificat, que concreta alguns aspectes que els reglaments no concreten. Per exemple, la producció de conills, la producció de caragols o la venda dels productes ecològics amb comerços minoristes. I també tenim una guia d'interpretació, també recentment modificada, que aquells punts o criteris que regulen els reglaments que no estan prou clars, aquí s'acaba de concretar com s'han d'aplicar específicament aquests articles del reglament. I sobretot, i que quedi molt clar, ecològic, eco, biològic, bio i orgànic són les tres paraules protegides per la producció agrària ecològica a tots els països de la Unió Europea. La raó que hi hagi tres paraules diferents és perquè segons el país s'utilitza més una paraula o una altra. Orgànic, per exemple, s'utilitza molt als països anglosaxons, biològic, per exemple, a França, i ecològic, sobretot, a Espanya, per posar uns exemples. Des de l'any 2010, aquest logotip que teniu de color verd, l'Eurofulla, que s'anomena, és obligatori de posar tots els productes ecològics per identificar-los. I va ser un pas molt important i llargament reivindicat per tot el sector, perquè fins llavors era optatiu. I a partir del 2010 és obligatori, facilita moltíssim la identificació dels productes ecològics, sobretot per part dels consumidors. Tenim el segell català, que utilitzem aquí des de l'any 94-95, molta gent el coneix, però ara actualment és optatiu, ja que és obligatori l'europeu. I a part d'això, veieu que un llistat de 5 punts que és obligatori que figurin a les etiquetes. El logotip, ja ho hem comentat, hi ha de dir la frase pa ecològic o pa d'agricultura ecològica. Hi ha d'haver el codi de control, que és aquest ES ECO 019CT, que en el cas és el del Consell de Catalunya. L'origen de les matèries primeres, s'ha de posar si és agricultura de la Unió Europea o no Unió Europea, i també quins ingredients del llistat d'ingredients són ecològics o no. Passem al segon punt, el Consell. Bé, el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica és qui aplica els reglaments europeus, el 834 sobre la producció ecològica i sobre producció i etiquetatge dels productes ecològics. És una corporació de dret públic, amb personalitat jurídica pròpia, autonomia econòmica i plena capacitat d'obrar en l'exercici de les seves competències. I des de l'any 2012 es financia exclusivament a través de les quotes que paguem, en aquest cas, els que estem inscrits. Es va crear l'any 2000, a l'any 2004, amb aquesta llei 2/2004, es va actualitzar el seu estatus i competències i ara actualment s'està en procés de redactar el nou decret, en substitució d'aquest decret de l'any 2001, per adaptar-se a aquesta nova llei.
per fer-lo més funcional i que ens puguem adaptar als forts creixements que després veurem, perquè hem de ser una entitat molt dinàmica. Les competències que té el Consell: gestionar el registre de tots els inscrits. Tothom que faci agricultura ecològica a Catalunya ha d'estar inscrit al Consell. El control i la certificació de la producció agroalimentària ecològica. Proposar la redacció i les modificacions del reglament de règim intern. Confeccionar les estadístiques de producció i elaboració que en requereix tant el Departament d'Agricultura com el Ministeri d'Agricultura a Madrid com la Unió Europea. Autoritzar i controlar l'ús de les etiquetes. Hem parlat abans de com s'identifiquen les etiquetes del producte ecològic. Doncs a casa nostra el Consell és qui autoritza les etiquetes que han d'anar a tots els productes ecològics per evitar que hi hagi fraus o perquè hi hagi productes mal etiquetats. Establir i gestionar les quotes per al finançament del Consell. Elaborar els pressupostos del Consell i vetllar pel prestigi de la producció agrària ecològica i denunciar si s'escau qualsevol actuació incorrecta. Al ser una entitat pública no cal obligatòriament estar acreditat per funcionar com a entitat de control, però des d'un bon inici vam entendre que és una eina bàsica pel bon funcionament de l'entitat i el Consell l'any 2005 es va acreditar, va ser la primera autoritat pública de control europea acreditant-se amb aquesta norma. Per tant, ens garanteix la competència tècnica per poder controlar i certificar l'agricultura ecològica a casa nostra. El Consell està format per tots els operadors, agricultors vegetals, ramaders, al sector secundari i terciari, elaboradors, importadors, majoristes i minoristes, som tots els que formem el Consell. Tenim una junta rectora, actualment amb 12 membres, dels quals la meitat som membres del sector, agricultors, ramaders, empresaris. Aquí som 3, la Núria és la directora. I, per l'altra banda, 3 representants de la Generalitat de Catalunya i 3 representants dels consumidors. Aquesta composició de la Junta Rectora amb la nova proposta de decret canviarà lleugerament, però bàsicament mantindrà la mateixa estructura. L'organigrama és aquest, una Junta Rectora amb una direcció tècnica, un comitè de certificació, que és qui atorga o no els certificats a tots els operadors, és un òrgan independent format exclusivament per tècnics, i la comissió de parts format per membres de la Junta Rectora que vetlla per la imparcialitat de l'entitat. I després, evidentment, un cos d'inspectors repartits pel territori que són els que s'encarreguen de fer les auditories anuals obligatòries a tots els inscrits. L'activitat d'inspecció de l'any 2016, l'evolució dels últims 16 anys, veieu les columnes de color verd, són les inspeccions de seguiment obligatòries que es fan cada any a tots els inscrits. Han anat creixent de forma molt important perquè cada any s'estan apuntant més agricultors, més ramaders, més empreses al sector. La segona fila de color vermellós són les noves inscripcions que a l'any següent s'afegeixen a la columna verda perquè ja passen a ser inspeccions de seguiment. I la primera fila de color blau són les ampliacions. Agricultors que amplien parcel·les, ramaders que amplien el seu ramat o empreses que amplien les seues activitats. Com veieu, els últims 3 anys el nivell d'ampliacions és força important, per tant, agricultors i ramaders que ja estan al sector amplien la seva activitat dins de l'agricultura ecològica. A part d'això, hi ha una sèrie d'inspeccions aleatòries i dirigides, sense previ avís, que encara garantitzen més el millor control i certificació dels productes ecològics.
Com veieu, a l'any 2016 se'n van practicar 371 visites aleatòries, o podríem dir sorpreses, sense previ avís, i dirigides 73. Una part de la inspecció és la presa de mostres per garantitzar o per reforçar aquesta visita, aquesta auditoria. L'any passat es van fer un total de 470 mostres, de les quals 40 van ser positives. Això suposa un 8,5% de positius. I val a dir que la majoria de les vegades no és per culpa de l'agricultor o del ramader, sinó que normalment són contaminacions dels veïns. Després en parlarem. Tornarà a sortir. Rares vegades són les que trobem frau fet expressament pel propi agricultor o pel propi empresari. Però bé, tot i així, veieu que el nivell de positius és força baix. Aquesta és l'activitat que tenim planificada per aquest 2017, només perquè us feu una idea. Com més fort o més pujat està el color verd, més inscrits, més pagesos, més ramaders hi ha a cada comarca. Podríem distingir algunes comarques de muntanya on la ramaderia és molt important, sobretot la ramaderia de vaquí i de carn, els dos Pallars, el Ripollès, l'Alt Empordà, el Bages. I després destacar dos cultius bàsics, que seria l'olivera i la vinya, que clarament estan aquí a l'Alt Penedès, al camp, i l'olivera més al Segrià, Garrigues, Terra Alta, Priorat. Per una altra banda, l'activitat de certificació, aquest comitè de certificació que és el qui atorga o no el certificat final al ramader o al productor, doncs evidentment a mesura que van creixent els inscrits va creixent la seva activitat. L'any 2016 es van autoritzar 8.782 nous productes ecològics i ara mateix tenim més de 42.000 productes ecològics autoritzats a Catalunya. Es van emetre 3.742 certificats i, per l'altra banda, es van retirar 57 indicacions protegides i es van proposar al Departament d'Agricultura l'obertura de 50 expedients sancionadors. Per tant, veieu que l'activitat és força alta, el nivell d'analítiques positives és baix i el nivell de frau és baix, perquè veieu que 50 expedients dels 3.700 és una xifra baixa, tot i així, quan es troba evidentment un frau, se sanciona i es proposa l'obertura d'un expedient sancionador. I som membres actius de la comunitat ecològica, podríem dir així, som membres de l'OCC, l'entitat que agrupa totes les entitats de control europees, i membres d'IFOAM, l'Associació Mundial d'Agricultura Ecològica, que és un dels principals lobbies davant de la Unió Europea, sobretot quan es parla de temes legislatius amb agricultura ecològica. Passem al tercer punt. Veurem una mica com està el sector de l'agricultura ecològica. Us donaré moltes xifres. Veureu, i la realitat és aquesta, el sector de l'agricultura ecològica és un sector petit, en alguns casos molt petit, però és un sector que està creixent molt i molt ràpid. Penseu que fa 10 anys pràcticament era testimonial i en canvi ara veureu fins on hem arribat. I esperem arribar molt més lluny. A Catalunya, l'evolució dels últims 20 anys, les columnes verdes són hectàrees, hem passat de 5.000 hectàrees a 171.000, i hem passat de 236 operadors, operadors vol dir agricultors, ramaders i empreses, a 3.238 l'any passat. Per tant, veieu un creixement, podríem dir, espectacular. Els operadors que tenim inscrits a Catalunya veieu que la meitat, un 47%, són pagesos, un 17% són ramaders, un 25% són elaboradors, un 2% importadors, un 8% comercialitzadors i un 1% minoristes. Tots els sectors han crescut i tots els sectors han crescut els últims anys, amb més o menys intensitat.
La majoria de les hectàrees que tenim inscrites a Catalunya són prats i pastures naturals, sobretot a la zona dels Pirineus, perquè els animals puguin pasturar, s'han d'inscriure, és obligatori, i també una part important són boscos per la recol·lecció silvestre de fruits, que també és obligatori inscriure-ho. I aquí us hem posat el total d'hectàrees per províncies i la columna marró són els cultius productius. Per tant, veieu que la major part són prats i pastures i, en canvi, la part de cultius és molt més petita. Per exemple, a Barcelona tenim 11.000 hectàrees de cultiu, a Lleida 10.500, a Tarragona 11.124. Si agafem la part de les hectàrees productives, tant cultius anuals com cultius llenyosos, tenim que el cultiu més important a Catalunya és la vinya, ocupa el 40%, 13.852 hectàrees. El segon cultiu amb importància, les oliveres, pràcticament 8.000 hectàrees, cereals i lleguminoses, adob en verd, fruits secs, i amb aquests altres hi ha l'hortalissa, fruiters, etc., que en hectàrees són menys, però sí que és veritat i m'agradaria destacar que aquests últims 2 anys el sector dels fruiters ha crescut, està creixent força. Ara mateix parlàveu del sector frutícola, està patint una crisi de fa 3-4 anys. Doncs bé, amb l'agricultura ecològica és un sector que té molta demanda a la fruita ecològica i que fins fa poquet no s'ha començat a despertar i s'està passant a fer agricultura ecològica. I és una bona senyal. La vinya, el primer cultiu amb importància, actualment, amb dades del 2015, no de l'any passat, del 2015, el 21,23% de la vinya catalana era ecològica. És un dels cultius on l'agricultura ecològica té major importància. I si ens fixem a la província de Barcelona, el 30% de la vinya és ecològica. És un sector que ha apostat moltíssim per l'agricultura ecològica. El segon cultiu amb importància hem dit que és l'olivera. Actualment és el 6,4% de tota l'olivera a Catalunya. I veureu que a Lleida, zona tradicional d'olives, és pràcticament el 11,5% de l'olivera lleidatana ja és ecològica. El tercer cultiu amb importància hem vist que eren els cereals i les lleguminoses, només representa l'1,4%. És un dels sectors on estem treballant, juntament amb el Departament d'Agricultura, per potenciar que es posin més superfície de cereals i lleguminoses en agricultura ecològica, sobretot perquè és necessari per alimentar la ramaderia ecològica, que, com veureu, a Catalunya és força important. Passem al sector de la ramaderia ecològica. La meitat de les explotacions són de vaquí de carn, oví de carn, cabrum de carn i equí. Veieu que pràcticament és tot remugants de carn. En canvi, ara, des de fa poquets anys, l'avicultura d'ous està creixent, ja representa un 3%, i ara aquests últims 2-3 anys s'està despertant el sector de la carn de pollastre, el sector de la carn de porc, i el que costa molt és el sector làctic. Tot i que hi ha una demanda força gran de llet ecològica, doncs costa aquest pas de producció de llet amb convencional a ecològic. També estem treballant amb el Departament d'Agricultura per ajudar a totes aquelles explotacions que vulguin fer el pas. Hi ha una gran demanda i poca oferta. Passem al sector secundari, la indústria agroalimentària. Veieu aquest formatget tan dividit? Doncs això és molt bona senyal. Això vol dir que tenim a Catalunya empreses que fan de tot. Qualsevol producte que us pugueu imaginar el tenim en versió ecològic. La part més important és la comercialització i la distribució, però en segon lloc tenim l'elaboració de vins i caves. Com és lògic, ja hem vist que el sector de la vinya era força important, doncs al darrere tenim aquest sector que elabora el vi i el cava. També el sector de l'envasat d'olis i greixos, ja hem vist que també el sector de l'olivera era important, però també
manipulació i envasat de la producció hortofrutícola, escorxadors, sortida a la carn ecològica, elaboració de productes càrnics, panificació, envasat de fruits secs, transformació de la producció hortofrutícola. Veieu que tenim empreses que transformen de tot. I, de fet, la indústria ecològica a Catalunya és la primera de tot l'estat espanyol, és la més important. I, de fet, porta matèria prima no només de Catalunya, sinó de molts altres llocs, perquè aquí no és capaç d'abastar-ho. Quan parlo d'indústria agroalimentària de pagesos i de ramaders, sisplau, tingueu en consideració que som petits agricultors, la majoria, petits ramaders, la majoria, i micro i petites empreses, la majoria. Això és la facturació de tots els operadors que estem al Consell. Són dades del 2015, de fa 2 anys, i ens indiquen l'evolució de les empreses que tenim, el que facturen. Veieu que està creixent moltíssim, sobretot els últims anys. L'any 2015 vam arribar a aquests 401 milions d'euros, va suposar un creixement en un sol any d'un 37,8%, i el sector del comerç i el sector vitivinícola són els 2 sectors amb volum de facturació, i el tercer és el que és la producció de fruita i transformació hortofrutícola. No surt a les gràfiques amb hectàrees, però sí amb volum de facturació. I aquestes empreses catalanes, aquests pagesos i ramaders catalans, on destinen aquesta venda? Doncs aquí ho teniu, un 45% es destina aquí a Catalunya mateix. És bona senyal. Exportar està molt bé, però vendre a casa nostra està molt millor. Tinguem-ho clar. A més, és un producte de la terra, és un producte de proximitat i és el millor client que tenim. Si el tenim a prop, doncs molt millor. El segon destí en vendes són països de la Unió Europea, un 24%. El tercer destí és la resta d'Espanya, un 18%, i un 13% a l'exportació a països tercers. Us comentaré breument el baròmetre de l'enquesta als consumidors que elabora el Departament d'Agricultura. En portem 5, aquest és de l'any 2015, per tindre una idea de com es comporten els consumidors catalans respecte als productes ecològics. Doncs aquest baròmetre ens diu que el 83% dels catalans coneixen els productes ecològics i un 37,4% en compren almenys una vegada al mes. Per tant, tenim que més d'una tercera part de catalans compren, podríem dir habitualment, productes ecològics, pocs o molts. Per tant, tenim una base de consumidors prou àmplia. Aquí és una mica la repetició, un 83,7% coneixen efectivament els productes ecològics. A la pregunta de vostè confia que quan compra un producte ecològic realment ho és? Com veieu, el nivell de confiança volta pràcticament el 80%, i això és una molt bona senyal, perquè el producte ecològic porta darrere una certificació que garanteix al consumidor que allò ho és. Però el consumidor s'ho ha de creure i ha de confiar. Per tant, quan compra un producte ecològic és bàsic que confiï que aquell producte realment ho és i compleix els reglaments europeus. I això ens fa estar contents perquè vol dir que la tasca del Consell la fem força bé. El consumidor confia que aquell producte ho sigui. Però, per una altra banda, un 54% de la població diu que està poc o gens informada. Els coneix, el producte ecològic, però no sap ben bé què vol dir, com està fet, quina és la normativa que hi ha al darrere. I això és un hàndicap, perquè el principal argument de per què no compre més productes ecològics o per què no en compre sempre és el preu. Jo crec que informant al consumidor de què és i com està fet, quan una persona sap quines diferències hi ha,
allò es pot escollir amb causa, amb raó. I per tant, una de les tasques que tenim pendents de fa anys és aquesta, millorar la informació al consumidor i explicar bé què és un producte ecològic. A la pregunta, vostè veu interessant la introducció dels productes ecològics als menjadors públics? Un 87,5% diu que està molt o bastant interessada. Després parlarem més endavant. I un 65,5%, 2 de cada 3, està disposat a pagar més per aquest servei. Per tant, aquí, amb el vostre permís, teniu els primers deures que us posem de part del Consell, perquè crec que és bàsic que ens facilitem l'entrada dels productes ecològics als menjadors escolars, als hospitals, etc. Quins productes ecològics compren sobretot els consumidors? Doncs, com veureu, productes frescos. Primer, verdures, fruites, ous, llet, iogurts, formatges, etc. La gent, els consumidors, comencen sempre per aquest tipus de productes i són els que més compren i més diners s'hi gasten. Per què compre productes ecològics? Doncs veieu que per immensa majoria per raons de salut. Al començament ho he comentat una mica. L'aliment és la base per mantenir la salut, és el que ens diuen ara la majoria dels metges. I per tant, la gent això ja ho sap i per això compra els productes ecològics. I entenem que per això l'agricultura i la indústria en general ha de tendir cap a l'agricultura ecològica per tindre uns aliments més sants i més saludables per a la població. I això a llarg termini repercutirà en una millora de la salut de tothom, de la població en general. Evidentment, hi ha molts altres motius, perquè tenen més qualitat, perquè són més sabrosos, per raons mediambientals, per la proximitat. És curiós perquè l'objectiu número 1 de l'agricultura ecològica, o perquè es va fer el reglament, no és per tindre un producte més bo o més sa, sinó la raó número 1 és per raons mediambientals. Es fa el reglament d'agricultura ecològica per cuidar el nostre planeta. I la conseqüència és tindre uns aliments més bons, més sants i més segurs. Però, en canvi, la gent és la primera raó per qual compra aquests productes. Passem de Catalunya a Espanya. El sector primari ocupem el quart lloc en quant a nombre de pagesos i ramaders. El primer, com veieu, és Andalusia, és la zona on més agricultura, més hectàrees i més pagesos i ramaders hi ha. Però, en canvi, el sector secundari i el sector terciari, el que és la transformació d'aliments i el comerç, doncs ocupem el primer lloc, i us ho havia avançat abans. Aquí només a Catalunya tenim el 26% dels elaboradors, el 37% dels importadors, el 34% dels exportadors i el 26% dels comercialitzadors. Per tant, igual que el sector alimentari convencional, som una zona de referència. En quant a superfície, veieu que la meitat de les hectàrees d'agricultura ecològica estan a Andalusia, i a Catalunya estem al tercer lloc amb un 7,2% de la superfície total. A Espanya estem parlant dels 2 milions d'hectàrees de cultiu ecològic. I en quant a ramaderia, estem al segon lloc, és el 10,5% pràcticament de la ramaderia de tot Espanya. Fem un altre salt i passem ja a tot el món per tindre una visió completa. 4 dades, només perquè tingueu una mica d'idea del que és l'agricultura ecològica a tot el món. Hi ha aquests 51 milions d'hectàrees, dels quals la majoria estan a Oceania i Europa. En quant a hectàrees, Espanya ocupa el quart lloc, després d'Austràlia, Argentina, Estats Units, Espanya i Xina. Són els 5 primers països en quant a hectàrees d'agricultura ecològica. Si agafem en percentatge de la superfície agrària útil, doncs veiem que el primer lloc és Liechtenstein, però un país molt petit. Segon lloc, Àustria, Suècia, Estònia. Són els països amb percentatge que tenen més agricultura ecològica.
Espanya estem al 19è lloc, amb pràcticament un 8% de la superfície agrària útil és agricultura ecològica ja, i el creixement els últims 15 anys ha sigut d'un 360% a tot el món. Per tant, no és una tendència sol aquí a casa nostra, sinó que és una tendència general. Deixem les hectàrees, passem als pagesos i ramaders, que encara és més important. El primer país amb agricultors ecològics és l'Índia, Etiòpia, Mèxic, Uganda i Filipines. Això vol dir, no surten a les estadístiques de les hectàrees, perquè allà estem parlant de grans explotacions amb pocs pagesos i aquí estem parlant de petites explotacions amb molts pagesos. Per tant, només a l'Índia veiem que tenim 600.000 pagesos que fan agricultura ecològica. Això vol dir 600.000 famílies que poden viure gràcies a l'agricultura ecològica, que produeixen cacau, cafè, te, que després segurament es vendran a Europa o als Estats Units. I el 84% dels productors ecològics estan a l'Àsia, a l'Àfrica i a l'Amèrica Llatina. I l'increment als últims 15 anys, si amb hectàrees ha sigut un 360%, amb pagesos ha sigut un 1.000%. Anem a la banda del mercat. El mercat de productes ecològics són 75.000 milions d'euros. Aquí teniu en bilions, però són mils de milions. La meitat dels productes ecològics es venen als Estats Units i Canadà, Amèrica del Nord. El segon mercat amb importància és Alemanya, França, Xina, Regne Unit, Itàlia, i a Espanya estem al desè lloc, el desè mercat de tot el món. Si ens fixem en la despesa per habitant, quants euros es gasta cada persona comprant productes ecològics a l'any, el primer lloc és Suïssa, 262 euros per persona i any. A Espanya estem a 32, pràcticament 10 vegades menys. Després de Suïssa ve Dinamarca, Suècia, Luxemburg, amb despeses molt importants en productes ecològics. I si mirem el percentatge del mercat alimentari, el percentatge que representa els productes ecològics, a Espanya estem, segons l'estudi del 2015 del Ministeri d'Agricultura, a l'1,5%, perquè us feu una idea. Podríem parlar a Catalunya, tot i que no hi ha dades oficials, que estem al voltant del 2%, però si ens fixem als països on més importància té, Dinamarca, un 8,4%, Suïssa, Luxemburg, Suècia. Estem molt per darrere de la majoria dels països europeus. I ara l'últim punt, que són una mica les demandes que us portem. El primer punt que us he posat és la política agrària comuna, el PDR. Ara s'està debatent el nou PDR a partir de l'any 2020. El PDR és una eina fonamental per a la producció agrària ecològica. Els agricultors ecològics cobrem una ajuda segons el tipus de cultiu, una ajuda bàsica, sobretot, podríem dir, els primers 5 anys de vida de les noves explotacions, perquè recordeu que els 2 o 3 primers anys són períodes de conversió, o sigui, són períodes on es fa agricultura ecològica, però el producte no el pots vendre com a ecològic. Per tant, els primers anys són molt difícils per a la majoria d'agricultors i ramaders i, per tant, són unes ajudes fonamentals per fomentar l'agricultura ecològica. I el punt que us he posat aquí és la protecció davant dels organismes modificats genèticament i les contaminacions per deriva. I us explicaré per què. El reglament europeu exigeix als agricultors que es protegeixin enfront de les contaminacions exteriors. Per tant, som nosaltres els que ens hem de protegir perquè no ens contamini. Sembla estrany, però és així. I tot i això, doncs hi ha moltes contaminacions, ja ho hem vist. La majoria de les analítiques dels positius normalment són per aquestes causes, tant per transgènics com per contaminacions per deriva dels nostres veïns.
Per tant, us demanaríem, ja fa anys que ho demanem, algun tipus de legislació, normativa, el que sigui, per a que un pagès, en aquests casos, no hagi d'assumir ell mateix tota la pèrdua econòmica que això representa. Us posaré un exemple. El blat de moro, l'any passat, 2000... que se m'acaba? Ja m'he passat. Hòstia, continuem, ràpid. Perdoneu. Dins de la política agrària comú, ajuts a la certificació, discriminació positiva a les empreses d'agricultura ecològica, ajuts a la formació i a la investigació, tot el que ens gastem en formació i en investigació en agricultura ecològica serveix per tot, foment dels canals de distribució, foment del consum, ho hem comentat abans, introducció dels productes ecològics als menjadors, a la restauració col·lectiva i impulsar i millorar i finançar el pla de foment. Si voleu, deixem-ho aquí. Em sap molt greu, m'he passat, no m'he donat compte. Bé, moltíssimes gràcies per aquesta extensa exposició, però jo crec que ens ha fet una radiografia del sector ecològic tant a Catalunya com a Espanya i a nivell europeu i arreu del món.